Bé, bon dia. Benvinguts a aquesta xerrada, que espero que no sigui massa teòrica i sobretot, en primer lloc, agrair-vos l'oportunitat de parlar d'un tema que, com la majoria de temes de psicologia, se'n parla molt, tothom en parla, però potser a vegades es diuen coses amb poc fonament. La resiliència és un concepte que ens permet treballar des de la prevenció, amb la qual cosa penso que és una gran oportunitat de... A veure, jo és que passejo, perdoneu, però i he de trobar la manera... Bé, doncs així, més o menys així. La resiliència és l'oportunitat, deia, de fer el que més ens agrada a nosaltres al centre de crisis. Com a unitat de crisis de la Universitat Autònoma, normalment ens criden sempre quan ja ha passat alguna cosa i ja tenim un incendi bastant important, perquè si no, no se'ns crida. I el desig de qualsevol especialista en gestió de crisis i gestió de conflictes sempre és que et cridin abans d'aquell incendi tan gros. Però ens donen poques vegades l'oportunitat, amb la qual cosa m'agrada molt poder fer aquesta xerrada, perquè he seguit la feina que ja vau començar l'any passat. Penso que és una oportunitat d'enfocar les coses que vosaltres mateixos podeu fer per millorar la resiliència, la vostra i la dels vostres usuaris, perquè jo crec que es pot plantejar les dues coses, però sobretot esteu aquí per reflexionar sobre la vostra pròpia resiliència. I he estructurat la xerrada amb un contingut que espero que ens doni temps de veure i que passa per definir bé el concepte. Malgrat tothom sabeu el que és, potser no sabeu tots els matisos del concepte, però també per fer una molt breu mirada sobre els riscos psicosocials i aleshores començar a unir els dos conceptes. Si per una banda tenim la resiliència en abstracte i per l'altra tenim els riscos psicosocials associats a les vostres tasques i al vostre lloc de treball, com podem conjugar els factors protectors a nivell de poder mirar d'enfortir la vostra capacitat de resiliència. Com podeu fer un pla de millora personal? Potser també sortirà d'aquí com a impuls la idea de com fer un pla de millora d'un equip en quant a resiliència. I una cosa que sempre s'oblida, que és, i un cop hem fet totes aquestes coses i aquests propòsits, com els mantindrem? Sabeu que cada primer d'any tenim aquestes coses als mitjans de comunicació dels bons propòsits i que a finals de gener els bons propòsits doncs ja normalment tots els hem abandonat. Aquí es tractaria de reflexionar sobre què podem fer perquè, suposant que amb la jornada d'avui feu bons propòsits, el dia 31 de juliol ja no hagin desaparegut tots els bons propòsits. Bé, amb aquest contingut i amb la idea de que després en els 5 tallers podeu concretar algun dels aspectes que jo ara introduiré, anem a començar per el concepte de la resiliència. La resiliència és un concepte que no només treballem des de la psicologia, sinó que en general ens ve donat per molts diferents aspectes. No sé si sabeu que originàriament és una qualitat de les matèries. La resiliència és una qualitat de les matèries i denomina la capacitat que tenen certes matèries de ser sotmeses a una pressió i no trencar-se, de forma que quan la pressió entesa física, es treu, aquella cosa que recupera la seva forma original. Paradigma de matèria resilient, una esponja. La pots deixar plana, treus la pressió i l'esponja torna a recobrar la seva forma. Paradigma d'una cosa no resilient seria una pedra, perquè potser és veritat que cal molta força per trencar-la, però un cop canvia la seva forma, mai més tornarà a tenir la forma original. Enteneu? Existeix en la física, que no recordo mai com es diu, la qualitat contrària, que és la d'estirar i de tornar, o sigui, una és apretada i l'altra és estirar.
Nosaltres, en psicologia de crisi i d'estrès, es va adoptar aquest concepte a partir dels estudis fets amb els supervivents dels camps de concentració de l'Holocaust. Perquè una de les preguntes que la gent es feia era a què és degut que unes persones van poder, assumint que més o menys l'horror va ser semblant per la majoria de persones que estaven en els camps de concentració, què va fer que algunes persones fossin capaces de superar-ho dintre del... O sigui, mentre encara eren presoners, i sobretot que eren capaços de després tornar a una vida normal i altres persones no. De fet, els que hem llegit coses i testimonis, i jo amb un nom alemany que haureu intuït, formar part dels deures de tot mitja alemana, haver llegit bastants testimonis, els presoners expliquen una cosa molt interessant, que és que quan arribava un tren nou, un transport nou, al cap d'un dia classificaven els presoners entre els que se n'en sortirien i els que no. I els que no se n'en sortirien i moririen ràpid els deien els grisos. El que classificava aquesta gent, el que detectaven, era la seva capacitat de resiliència. I sembla ser que en el diagnòstic, és a dir, en la valoració, no s'equivocaven gaire. Les persones que entraven i eren classificades de grises realment sobrevivien durant poc temps. I en canvi, les persones que eren classificades com no grisos eren les persones que amb alta possibilitat podien sobreviure. A partir d'aquí es va interessar dir, vale, i això, aquesta capacitat, és innata o es pot potenciar o és treballable? I passa, la resposta és com a tot arreu, igual que la intel·ligència, crec que és un bon paradigma. Hi ha una predisposició probablement en les bases genètiques, hi ha una predisposició educada probablement a dintre de la família, per tant, hi ha famílies que entrenen més en la resiliència que d'altres, i hi ha una capacitat d'entrenar de nens, d'adolescents i inclús d'adults. De fet, és una línia important en aquests moments en països que estan sumesos a desastres naturals o altre tipus de conflictes bèl·lics on les crisis són constants, deixar d'invertir tant en el seguiment dels events crítics i tractar de potenciar la resiliència, perquè d'alguna manera seria com una mena de vacuna front a l'adversitat. És molt important per al que treballarem després desvincular la resiliència de fets especialment traumàtics i crítics, que és a on es va generar. Perquè si definim bé la resiliència, ens anem a adonar que tots nosaltres en la vida fem i vivim, per sort, molts canvis. Uns molt positius, uns altres negatius. El fet de que siguin positius no necessàriament significa que no estressin, i si no recordeu els casaments o coses d'aquestes, o les vacances que poden estressar, per tant, desvinculem que és només un negatiu el que estressa, i necessitem una capacitat de donar resposta a les tasques i als canvis de la nostra vida. És lògic que si el canvi l'hem buscat nosaltres, ens serà més fàcil, perquè tindrem més alta motivació. I si el canvi és un canvi que ens han imposat i a sobre empitjora les nostres condicions, evidentment costarà més, això és evident. Però és important que entengueu que la resiliència la necessiteu durant tota la vida i a diari, i en la feina i en la vida privada. I que, per tant, evidentment és una bona eina per les situacions de risc i els riscos psicosocials, però no oblidem que en el fons és un hàbit que potenciar la nostra resiliència, els explico als nens, hauria de ser com l'hàbit de raspallar-se les dents, que ho fem a diari i no ens n'hem de recordar que ho fem. Això està una miqueta lluny, potser, perquè estem en una societat
cal, curiosament, per una banda, subratlla molt i potencia tot el que siguin les activitats d'oci, però per l'altra banda no dona, com a mínim no al meu entendre, bons models d'autocura i de gestió d'estrès. Com a mínim en la nostra societat occidental, el model que culturalment està en la ment de la majoria de vosaltres és un model absolutament negador, segons el qual la cosa òptima és no estressar-se, no posar-se nerviós. Home, ja entenem que hi ha certes situacions que ens afectaran emocionalment, però sobretot que ens afectin de forma continguda, i hem fet com de la contenció i del no sortir-nos de certs barems el valor principal. I això és un greu error, perquè això l'únic que comporta és inhibir determinades coses que ara veurem que forma part de la gestió correcta de la resiliència. Inhibir-ho i no substituir-ho per una altra cosa. Després us ho faré amb un exemple. Per tant, tenim un model social que no ens ajuda gens al que jo us proposaré avui. Recapitulem. Com que ens hem prestat el concepte de la física, recordarem que en el seu origen estem parlant d'una pressió i que aquesta pressió marxa i que, per tant, la cosa, la matèria, recupera o no la seva forma inicial. I que en psicotraumatologia i en gestió de l'estrès parlem de què és la capacitat de les persones de recuperar-se d'un esdeveniment crític amb les menys seqüeles possibles. Aleshores direu, vale, però nosaltres no tenim esdeveniments crítics. Bueno, o sí, perquè una de les coses que hem anat aprenent és que hi ha una mena d'estrès puntual, un accident de cotxe molt aparatós, però també hi ha l'estrès dels trossets d'esdeveniments crítics diaris, complexos, no per la intensitat puntual, sinó perquè són un dia i un altre dia i un altre dia. I aquesta situació d'estrès continuada de coses petites que acaben fent una gran és, en el fons, contra la que lluiteu vosaltres. En principi, segur que també hi ha moments de fets, d'esdeveniments crítics més grans, però la majoria del desgast el teniu de forma continuada. Durant molt de temps, a medicina i per tant a la psicologia, que sempre mira la medicina perquè ens prenguin de forma seriosa, o més en sèrio de que se'ns pren normalment, es parlava sempre del model de risc. Llavors hi havia pàgines i pàgines i articles que parlaven de la importància de reduir els riscos. No és que ens haguem oblidat d'això, però actualment cada vegada més estem en un model de correcte, reduïm els riscos, però sobretot com que assumim que no hi ha un model de vida sense riscos ni una situació laboral sense riscos, potenciem tot el que sigui la prevenció. És a dir, anem-nos a fixar què podem fer per contraposar els riscos que possiblement no depenguin de nosaltres, coses que els contrarrestin. En gestió de conflictes sabeu que treballem molt la idea de que els models de canvi s'han de basar en el que he de canviar jo, perquè si m'he d'esperar que un altre canviï alguna cosa, puc tenir el greu problema de que l'altre decideixi no canviar alguna cosa. Per tant, quan més em centri en el que puc fer jo, més possibilitats tindré de que me n'en surti del que pretenc fer. Si estic esperant a les decisions de l'altre, costarà més. Doncs amb la resiliència i en els models de gestió de risc passa una miqueta el mateix. No és que ens haguem d'oblidar la mirada, i ara ho veureu, de que hi ha factors externs. Hi ha, en la vostra feina i en la feina de tots nosaltres, hi ha importants factors externs que pressionen i que jo no nego. I, per suposat, són molt importants. La mirada d'avui, d'aquesta xerrada i dels tallers, és la mirada sobre què puc fer jo que depengui només de mi per
potenciar i per tenir cura de mi mateix, tenint en compte que ho altre està allà i en algun moment algú haurà de pensar en què hi fem. Des d'aquest model de prevenció, anem a mirar-nos els riscos psicosocials. Sabeu que cada vegada més se'n treballa, us he anat a buscar una definició una miqueta antiga, perquè és una de les primeres que es va fer per l'Organització Internacional del Treball, i que parla del punt de trobada de les interaccions entre tot el que són els processos que tenen a veure amb la feina, ja sigui el contingut de la feina, la manera d'organitzar la feina, el volum de la feina, tot el, com si diguéssim, paquet de coses que té a veure amb la feina, i per l'altra banda tenim a la persona que fa aquesta feina i que té necessitats, expectatives, desitjos, pors, i un seguit de coses que li passen, que tenen a veure amb ell o amb ella com a persona. Els riscos psicosocials estan a la intersecció on es troba tot el paquet que té a veure amb la feina i el paquet de coses que té a veure amb la persona. I per tant, en aquest punt d'intersecció és on tenim la classificació dels riscos psicosocials. Bé, les coneixereu, us n'he posat bastants, però per això hem utilitzat la negreta, perquè avui ens centrarem en això, en els que depenen de nosaltres. No oblidem per això que com a riscos psicosocials tenim uns que estan associats al lloc físic de la feina, és a dir, on desenvolupo les meves tasques. Hi ha uns altres factors que tenen a veure amb les característiques de les tasques que jo tinc, on teniu tant la sobrecàrrega com la contrària, la infracàrrega, com els ritmes irregulars, com tenir molta responsabilitat, com tenir massa o poca capacitat de prendre decisions, és a dir, tot un seguit de factors que tenen a veure amb les tasques. Després teniu la columna del mig, que té a veure amb l'organització on jo estic desenvolupant les meves tasques, l'ambigüitat del rol que se'm demana, la manca de rol, és a dir, no és que sigui ambigu, és que no se sap ben bé què és el que he de fer, ho he de fer tot, la manca de participació, la manca de promoció, i després tenim tot un bloc que té a veure amb la comunicació, perquè per desenvolupar tasques en general i per aquesta intersecció que us deia del paper que fan tot el paquet que té a veure amb la feina i el paper que fan les persones amb la feina, l'instrument bàsic és la comunicació. Hem de poder parlar per coordinar-nos per fer la feina, hem de poder tenir bona comunicació per dir que no m'estic sentint a gust, si la comunicació ens falla, se'ns dificulta. Però després està la cinquena columna, que és les característiques que aporta la persona i que per tant són les que teniu a les vostres mans per pensar a veure si es pot millorar alguna cosa. Què tenim aquí? Tenim bàsicament cinc coses diferents. Una capseta és l'estil d'afrontament de l'estrès, sobretot com a risc si és un estil disfuncional d'afrontar l'estrès. Ara posaré exemples. Una pobra gestió de l'emoció. Això ens passa a tots, perquè com he dit en la introducció, estem en una cultura que censura la gestió de les emocions. Les dificultats per ventilar les emocions. Ho he separat perquè té a veure de com ho treballem, però té una certa lògica. Si censuro les emocions, no donaré excessiva facilitat per ventilar-les, excepte certes coses que estan admeses socialment, com aquí es ventilen emocions. Llavors, això està permès. L'autoestima baixa, penseu que està en una taula que està com a riscos, per tant, sempre està per la part negativa. Evidentment, si un té l'autoestima més o menys bona o alta, això és un factor protector, però aquí ho hem posat com a riscos. I la dificultat de gestionar conflictes, que també és un mal general. Us dono unes pinzellades de cadascuna de les coses. Quan dic l'estil disfuncional de l'afrontament de l'estrès, que és el que als metges els preocupa tant
quan cada vegada més diagnostiquen pressió, hipertensió alta i tot aquest problema, és perquè ens han ensenyat a suprimir i reprimir l'estrès. Us poso un exemple que s'entén molt bé. Si jo a la meva feina em discuteixo, per exemple, amb la degana de la meva facultat, i el que tinc són ganes de dir-li quatre coses que porto 10 anys volent-li dir, evidentment això no ho puc fer-ho. Llavors, s'entén que m'ho he de guardar. Vale. I després de que m'ho guardo, amb aquella tensió, què fem? Perquè que heu de parar certes coses, enteneu, sabeu perfectament que les emocions tendeixen a demanar certs actes. Per tant, si ens hem enfadat per alguna cosa, hi poso la feina per no reproduir l'esquema de casa amb el marit, que és el mateix. Llavors, vale, he entès que el que en el moment calent em desfogaria i diria, perquè a més potser avui ja venia carregada d'altres coses que no tenen a veure amb el conflicte de feina, no puc fer-ho, això ho hem entès tothom. Però i després què? I el que no ens han explicat és que la gestió de l'estrès suposa saber inhibir en un moment determinat una resposta impulsiva i inapropiada, saber pausar això, però falta la cua. I amb allò què em faré? Em plantejaré que dintre de 2 dies aniré a parlar del que m'ha molestat i ho resoldré. Arribaré a la conclusió de que això no és útil perquè ho he intentat altres vegades, però que el que faré és anar a córrer per la tarda per gestionar l'estrès i no portar-lo demà, a demà, o no descarregar-li al meu marit. És a dir, l'estrès us l'heu d'imaginar com una olla de pressió, que ja sé que no és molt tècnic, però s'entén molt bé. Si la pressió acumulada no li deixem una vàlvula per sortir, allò rebenta. Per tant, quan se'ns explica que hem de inhibir certes coses i controlar certes coses, està molt bé, però falta la part 2. I amb això després què fem? Si després en els tallers trobeu respostes. La mateixa qüestió està amb les emocions, però amb les emocions tenim un problema afegit, i és que no sabem exactament per què, i de forma paral·lela amb els conflictes, som una miqueta, i tots nosaltres que estem en una professió social, encara tenim un cert privilegi, però som sincers, som una miqueta analfabets en quant a gestió de les emocions. No es parla habitualment de les emocions, no s'identifiquen habitualment les emocions, i enllaço, no es donen facilitats per ventilar. Tot i això, quan es fan estudis a nivell mundial, als països mediterranis se'ns considera uns països privilegiats en quant a gestió d'emocions. Sabeu per què? Perquè tenim els bars i el futbol, que són els llocs a on sí es pot ventilar les emocions. Quan sortiu d'aquí, fixeu-vos, i això evidentment enllaça amb que tenim quotes de suïcidi més baixes que els països nòrdics. Perquè al bar un va a ventilar el que li acaba de passar. I com que les persones del bar no hi ha gran qüestió, podem ventilar del que sigui. La sogra, la feina, el marit, els fills, la política... És igual. La cosa és treure la pressió, i en el bar això està admès, perquè tothom ho fa, igual que en el futbol. Potser tindríem alguna cosa més, eh? Però aquests dos són molt característics. Països més nòrdics, on en el bar o no es parla, i molt contingut, no hi ha ventilació emocional. Què heu d'anar més al bar? Home, potser hi ha altres alternatives. Però recordeu el model. Perquè què caracteritza la ventilació emocional en els bars i en el futbol? Que no té censura. Això de que no tingui censura té els seus inconvenients, eh? Cuidado. Però bueno, en el cas de ventilar, si ventilar és desfogar-se, que és una part important, mantenim-ho, perquè desfogar-se és important. L'única cosa que hem de recordar, tornant al control i a la gestió, és que ha de ser en el moviment adequat, en el context adequat i amb les persones adequades. I
en quant a la gestió de conflictes, en general, els països tenen moltes dificultats per als conflictes, per gestionar correctament conflictes, perquè se'ns han dit que els conflictes són dolents i s'han d'evitar. Això és una gran mentida, perquè no hi ha manera d'evitar els conflictes. El que s'hauria d'ensenyar a l'escola, conjuntament amb el càlcul i l'anglès, és a gestionar conflictes. Perquè si no gestionem conflictes, acumulem moltes tensions. I aquestes tensions seran les que facin que després rebenti la nostra gestió d'emocions i les nostres dificultats per poder gestionar i trobar-nos bé. Els conflictes són absolutament neutres, però tenen una qualitat característica, i és que no desapareixen mai. Per molt que jo tingui allà un conflicte, faci veure que no el veig, el conflicte continua i creix i fins a rebentar. Per tant, ensenyar a gestionar els conflictes abans disminueix les tensions, i això de fet és l'objectiu d'un dels tallers que després farem. Per tant, quins són els objectius del treball de resiliència que us proposem per tal de que pugueu arribar al vostre pla de millora, que és la cosa que volem fer? Modificar, millorar la forma d'afrontar l'estrès. Aprendre a gestionar les emocions. Millorar, perfeccionar la forma de ventilar emocions. I sobretot augmentar el recurs per ventilar emocions, perquè el bar i el futbol no són els únics. Mantenir l'autoestima, i si caldria, doncs millorar-la, i gestionar o millorar millor la gestió de conflictes. I no gestionar els conflictes només quan no hi ha més remei. Sí? 5 objectius, jo penso que més o menys realitzables, que ens haurien d'ajudar a fer un pla de millora. Aquestes coses que segurament feu amb els vostres usuaris, ara aplicada a vosaltres. Una petita cosa sobre mirada sobre coses concretes, molt concretes, però que hi ha evidències per totes les bandes que realment milloren la resiliència de forma universal, perquè hi ha una part que és molt diferent. És a dir, l'últim dels punts, el que estem treballant avui, però també altres, activitats que ens donin plaer, és absolutament personal, individual, i cadascú ha d'explorar i potenciar això. Però les altres, sembla ser que a nivell universal milloren la resiliència de totes les persones. Cosa interessant, perquè està lliure, si és a nivell universal, està lliure de factors culturals. Són el contacte amb la família i les amistats, per tant la xarxa social de recolzament, el contacte amb la natura i els animals, molt important, les passejades al sol, perquè tenen exercici físic i els rajos del sol, practicar un esport perquè generen endorfines i la ventilació emocional controlada, perquè s'ha vist que la ventilació emocional continuada també deprimeix la resiliència. És a dir, ha d'haver-hi espai per ventilar les emocions, però no podem estar tot el dia ventilant emocions perquè aleshores empitjorem el nostre estat. Com farem un pla de millora? Sabeu fer-los, però està bé que us el recordin si ho heu de fer vosaltres. Heu de detectar les vostres fortaleses i les vostres mancances. Sobretot si pot ser per aquest ordre, per allò que estem treballant amb gent que s'autoexigeix i que treballa en contacte social i per tant té un risc important d'exigir-se massa, anem a començar per les fortaleses, perquè nosaltres acostumem sempre a la mirada de què no tinc. No, comencem per què sí teniu. Seguim per què hauríeu d'establir. Esperem que acabant els tallers us emporteu coses concretes de jo hauria de millorar això, hauria de millorar allò, hauria de millorar aquesta altra cosa. Correcte. Trieu-ne un màxim de 3, perquè precisament vosaltres i nosaltres també seríem dels de fer una llista de 15 coses. No passa res, si tenim 15 coses a millorar, cosa que dubto, se'n trien 3, quan n'arregles una ni poses una més de la llista. Però voler millorar més que 3 objectius,
Somric perquè segur que esteu farts d'explicar-li als altres això. Recordeu-vos que al final vosaltres funcioneu més o menys com tothom. Per tant, tampoc podem abordar 15 objectius per autoexigents que siguem. Formuleu els objectius de forma observable. Res de ventilar més. Què vol dir ventilar més? Aniré 3 cops a la setmana, no sé què. Vale, això sí que és observable. Sí? I, sobretot, determinar com i quan fareu una mirada de quins objectius he assolit i, per tant, us premiareu, important també, quins objectius encara no he assolit. En el moment en què un dels vostres objectius l'heu tret, podeu posar-ne un altre. Ja sé que no tenim tendència, i menys en la nostra cultura, de fer aquestes coses per escrit, però us aconsello molt que un pla de millora tingui un document escrit que un recordi, no tant per les dues funcions, perquè allà queda escrit i per tant el pots rellegir, però sobretot perquè per escriure hem de mínimament estructurar les coses, i estructurar un pla de millora ajuda a que sigui més net i més clar. I ens queden 2 minuts per la pregunta difícil de... D'acord? Vale, i ara marxem tots mig motivats de que hem de canviar alguna cosa. I això com dimonis ho mantindrem perquè arribi la setmana vinent. I no demà mateix, quan torneu als vostres llocs de feina i s'us tiri a sobre tot el que és la vostra feina habitual, com a mínim per la tarda, el que ho heu sentit s'hagi convertit en un acudit de... equip que està molt bé, perquè l'humor és un clar potenciador de resiliència i que a partir d'avui feu broma sobre la resiliència segur que millora la vostra resiliència, però entenc que hauríem d'aconseguir més. La principal peça per mantenir això és que és com a tot arreu, és a dir, per totes les mesures de protecció la primera cosa que necessitem és ser conscients del risc. Normalment la gent no som conscients del risc. Però si no som conscients del risc, tampoc farem res per protegir-nos. No es tracta de tenir por, es tracta de percebre que tenim una certa exposició que ens facilita o que pot potenciar el que és el vostre risc més important perquè sou un dels col·lectius més afectats per el burnout. Els treballadors de justícia a nivell quasi bé mundial, està estudiat en el primer món, l'altre món no, però és independent dels països, i els de la sanitat, sou les persones amb un risc més alt de cremar-vos a la feina. Per tant, sigueu conscients del risc, no com cabell llop, no, com posem-nos a fer algunes coses. Per tant, a partir de percebre el risc sense tenir-li por, ens hauria de sortir la motivació per canviar. I ja us he dit fa 2 minuts, sobretot no vulgueu canviar-ho tot, perquè segurament no és tot el que s'ha de canviar. Convertiu les coses en rutina. Això que segur que li heu dit, perquè jo ho he fet molt, en els meus fills, és que el problema que tens amb els deures és que no ho has convertit en una rutina. Si cada dia quan vens a l'escola fas els deures et costarà menys. Aquest discurs és exactament el que us heu d'aplicar a vosaltres. En el moment en què l'autocura que aprengueu en els tallers o que ja sabeu fer, la convertiu en una rutina, costa menys. Però rutina vol dir que no hi ha res, excepte que el món deixi de ser món, que hagi de fer que no fem allò que està posat. Perquè nosaltres, per al tipus de perfil de feina, de personalitat que ens porta a fer el que estem fent, som els primers que... No, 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 però avui millor vaig a veure l'àvia que no sé què. No, però això pot esperar, pot esperar. I al final l'autocura està al final del que tot pot esperar. No. Si és rutina, recordeu-vos, el discurs als fills i amb els deures de l'escola, doncs aquest... Autocura són deures. I finalment, la constància, és a dir, convertir-ho en rutina és l'acte d'un programa, té un horari, té uns dies, li dic a la meva gent que en aquell espai no se'm molesta perquè és el meu espai que jo em curo. Recordeu que autocura no és només prevenció, també té una paraula, la paraula de curació, d'evitar mals, d'evitar dany. Doncs això. I per tant, després de convertir-ho en rutina, em queda només la constància.
la constància de mantenir aquesta rutina i adonar-me'n que és bo per mi. L'experiència diu, i amb això acabo, que si aquesta constància des de la direcció d'equips ens la reforcen i ens obliguen una mica, ens ajuda molt. En el nostre propi equip, que som 20 psicòlegs que intervenim en situacions d'emergència, les activitats d'autocura, certes activitats d'autocura, les hem fet per consens obligatòries. Perquè si jo vaig a una emergència i em pregunteu que com estic, segurament, inclús jo diré, estupendo. Al cap de 48 hores veurem si estic o no. Per tant, en una sessió vam decidir que per contracte estem obligats a les activitats d'autocura. Jo no dic que tothom faci això, però sí que és un bon exemple d'entendre que en el moment normalment no et trobes mai que necessitis fer alguna cosa per estar bé. I si ens obliguem, de la manera que sigui, potenciarem el que esteu buscant. 2 minuts. Gràcies.